Durant més de mitja dècada, la ciutat va quedar-se òrfana d'un referent de primera fins que el Sant Pere i Sant Pau va signar una de les gestes esportives més sorprenents dels últims anys, l'inesperat ascens a Superliga, tot i ser debutant a Superliga 2. Amb 22 jornades per davant, la temporada començarà a casa contra el Castelló el 7 d'octubre. Abans, però, el 16 de setembre, els cooperativistes disputaran les semifinals de la Lliga Catalana contra el Llars Mundet, a la recerca d'una plaça a la final que els enfronti al Barça. Il·lusió màxima al club per aquesta nova etapa. Bueno, lo más importante es devolver la ilusión a la afición, mantener y mejorar mucho nuestro juego de año pasado, porque tenemos que mejorar bastante para tener opciones cada fin de semana contra cualquier equipo en esta competición. Lo más importante es llegar bien al fin de semana y competir al máximo nivel contra cualquier equipo que nos toca. S'han signat tres incorporacions, les d'Ivan Martínez, Víctor Brull i Kevin Bordas. Aquest últim, un vell conegut, germà del capità Gregory, i que encara no s'ha sumat als entrenaments amb la resta del grup. Tocarà patir el mateix que va tocar patir l'any passat. L'any passat van sortir, va ser una fórmula que ens va sortir molt bé, combinant la joventut amb l'experiència. Aquest any es torna a repetir, però aquest any hi ha molta més experiència a la primera divisió, hi ha gent que porta molts anys jugant. Tocarà patir, però nosaltres hem de jugar amb tranquil·litat, jugar sense pressió. Si jugues sense pressió, tens molt a guanyar. Serà pràcticament el mateix vestidor que va aconseguir pujar mesos enrere, exceptuant Álvaro Gimeno, que marxa a estudiar als Estats Units. A més, el salouenc David Sanllehy tindrà fitxa, però no entrenarà de manera contínua per incompatibilitats laborals.